Els nens tenen dret a l'educació. Els nens del món tenen dret a un nom i una nacionalitat. Els nens del món tenen dret a la vida. Els nens del món tenen dret a la protecció durant la guerra. Són només 4 exemples. Terrassa commemora el Dia Universal dels Drets de la Infància amb un conjunt d'activitats pedagògiques i de sensibilització. Més de 500.000 d'escolars de 7 centres educatius de la ciutat han omplert el teatre principal per conèixer una mica millor els seus drets i ho han fet de la mà d'un espectacle que han creat i dissenyat uns altres estudiants, els de Batxillerat Artístic dels Instituts Torre del Palau i Viladecavalls. Tot plegat coordinat per la Sindicatura Municipal de Greuges. Sota el nom Els Infants Tenim Drets, aquests actors i actrius novells han reivindicat el joc, l'amor, la igualtat i la protecció mitjançant diferents disciplines artístiques, des de la mímica i la dansa fins al teatre i al cant. Hi ha molts drets, jo no els diré, però n'hi ha un que m'agrada molt i crec que avui podria ser molt important, que és el dret que teniu els joves a ser escoltats. Què vol dir això? Doncs sí, heu de ser escoltats, encara que sigueu menors, qualsevol cosa que tingueu, problemes o bé una cosa que l'heu de comentar. Teniu el dret de ser escoltats. En aquests moments de dificultats que viu el món, ja no hem d'anar a buscar conculcació de drets a països llunyans. El 2013 i a Catalunya, segons l'IDESCAT, el 26,4% dels menors de 16 anys es troba en risc de pobresa, un percentatge 8,8 punts superior al 2008. A més, de les famílies ateses per Creu Roja en els darrers mesos, un de cada 3 infants no disposa de 2 parells de sabates adequades. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit un debat sobre la pobresa infantil a Catalunya, organitzat per la Sindicatura Municipal de Greuges, la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats i Amnistia Internacional Terrassa. A la Biblioteca Central s'ha impartit una altra conferència, el joc com a eina de creixement emocional, a càrrec de la psicòloga, mestra d'educació infantil i especialista en educació emocional i pedagogia sistèmica, Sílvia Palou. La xerrada l'ha organitzat l'Àrea de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social de l'Ajuntament. Escoles i entitats de lleure infantil també s'hi han afegit a la celebració. Em sembla molt bona idea. Tenen dret a l'educació, alimentar-se, tenir una casa, una família que els estimi. Tenen dret? Sí, molt bona, perquè si no, no els nens no podrien anar a l'escola ni... Bueno, tenen dret a tot. El 20 de novembre de 1959, l'ONU va proclamar la Declaració dels Drets de l'Infant. És un document que recull una sèrie de principis amb què es pretén assegurar protecció i atenció especials per als nens i nenes. 54 anys després, hi ha molta feina a fer a tot arreu.